tal, com has dormit? Hola! Bon dia. Bon dia! Què n'hi ha per esmorzar? No ho sé, la miraré. Vale. Ara me'n vaig, vale? Vale. Bon dia! Bon dia! Com hem dormit? Molt bé, però preocupado. Sí, jo he dormit amb aquestes. Bon dia, Juli. Bon dia! Bon dia. Què tal has dormit? Bon dia. Hem dormit bé? Bueno. Com hem dormit? No he dormido mejor que en la tienda, pero bueno. Sí, no passa. Jo he dormit molt bé, quasi que millor que a la tenda. Bon dia, Patri. Bon dia! Hola, que tu. Bon dia. Què tal has dormit? Què tal? Hi ha una tenda que té un xarco. Bon dia. Com hem dormit? Buenos días, Yuyu. ¿Qué tal? ¿Cómo has dormido? ¿Tens son? ¿Tens son ara? Coqui, buenos días. Bon dia. ¿Cómo has dormit? Molt bé. Jo que a les tendes. Així que... Eso que tens. Everywhere, every night, every campa. Salut. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Este tío es un crack. Bon dia, Ot. Bon dia. Bon dia. Bon dia, Eva. Com has dormit? Bons i barrals. Bon dia. És un vídeo, digues bon dia. Què tal? Bon dia, Berta, què fas? Berta, què passa? Què tia? Què tal, has dormit bien? Tens soneta? Una comida. A descansar, no? No tens son, oi? Vull dormir més. I el Joey té son. Yo estoy cansado. Yo no vull marxar. Jo tampoc. És igual. Avui és l'últim dia dels campaments i estic molt content. Aquests cantant s'ho han passat molt bé. Bon dia, avui és l'últim dia de campaments. Ens ho hem passat molt bé. M'agradaria tornar a córrer. No sé, pues que voy a seguir para hacer. Voy a seguir para hacer el vídeo y volver a entrar. ¿Vale? M'he abonat a les mirades, quasi sempre i de vegades, sense arribar a la pell. A mi que ni em va ni em ve d'una rialla, quasi sempre mata bales, m'enfilo amb un cop de vent. No hi ha ningú que m'entengui com tu, que m'agafi com tu, i m'escalfi de matinada. No hi ha ningú que m'entengui com tu, que m'agafi com tu, i m'escalfi de matinada. De la misèria que ens apaga se'ns amaga la baralla que encara queda per fer.
perquè hem entès que el que ens ballava era cosa d'una flama, una visca vira el remei. No hi ha ningú que m'entengui com tu, que m'agafi com tu i m'escalfi de matinada. No hi ha ningú que m'entengui com tu, que m'agafi com tu i m'escalfi de matinada. Zambi ikalini yenye heye